general considerem que molts espais educatius estan molt estructurats i tenen una rigidesa que els caracteritza, i per això nosaltres proposem aquest espai que anomenem caòrdic, entre el caos i l'ordre, perquè es puguin donar coses diferents. En la mesura que obrim l'espai i no donem pautes tota l'estona del que els participants han de fer o del que esperem d'ells, sovint es generen coses inesperades i que ens serveixen com a motor per aprendre coses. No és que una persona et digui tens que fer això, tu tens que fer això, no. Tenim que aprendre a cada un fer una cosa. Com sempre estem a l'institut, abans de fer els deures i tot això, doncs quan arribem aquí, que el Josep ens dona com temps i espai per fer-ho tots sols en llibertat, doncs ens costa com més fer-ho. Entre tots donem la nostra opinió i quan vegem que molta gent decideix la mateixa cosa, llavors fem aquella cosa. Un altre cop! Bravo! Esquerra! Realment, si et permets aquest espai d'incloure, d'escoltar, de donar-te un temps més estirat quan tu potser aniries més per feina, doncs permet que això, que passin coses i que el grup a poc a poc vagi creixent i es vagi fent. És un espai per confrontar aquests aprenentatges que venen gravats i que ja no es pensen, que no es viuen amb el cor, no reflexionen. No? Llavors pensem que aquest espai caòrdic és una bona estructura per ajudar a això. O sigui, si tenim molta llibertat ens perdem i si tenim molt control també ens perdem. Tres, som-hi!